Precisament Andreu Joan participa en aquests moments en un col·loqui a Palma, on juntament amb altres experts analitzen quina és la situació a les illes. Des de la UIB investiguen els factors que transmeten la malaltia d'una planta a una altra per tal de trobar el millor mètode de contenció. Des de l'associació Tramuntana 21, que fa feina en favor de la Serra de Tramuntana, diuen que estan a l'espera que la Unió Europea es pronunciï sobre les actuacions a fer. Asseguren que tallar les oliveres afectades no és la millor solució per acabar amb el problema. Ara estem un poc pendents de si és Unió Europea, com ho considerarà, si realment considerarà que és una plaga que s'ha estès i que per tant l'únic que podem fer és una estratègia de contingència, o si considera que és un fet puntual i vol realment arrabassar les oliveres. La universitat, la comunitat científica, el que aportam és precisament conèixer els vectors, estudiar quines són les espècies de vectors que poden transmetre aquest bacteri i balears, conèixer el seu cicle biològic, a quines plantes les poden trobar, quan comencen.